principis d'octubre han donat inici la gran majoria d'activitats extraescolars arreu de Catalunya, amb noves mesures de seguretat aprovades pel Procicat, que en molts casos ja s'anaven aplicant i que també serveixen tant per a les colònies com per a les sortides escolars. A La Palma, les extraescoles d'enguany es van encetar l'1 d'octubre amb tres classes diferents: futbol sala, ball modern i bàsquet, amb un volum reduït de nens que s'ha anat ampliant conforme han anat avançant les sessions. Es continua amb el servei de recollida a l'escola i, en acabar les classes, els grups marxen de les instal·lacions per accessos diferents. Tot i no poder preservar els grups bombolla, es dona molta importància a la higiene i es respecten els grups de 10 nens per activitat. És un volum de 10 nens com a màxim aquest any amb les restriccions dels aforos i tenim 6 nens a cada activitat, més o menys, i de diferents edats. No podem assegurar la bombolla que tenen a l'escola amb les edats i els cursos, però sí que tenim molta higiene agafant temperatures i les mans dels nens amb gel hidroalcohòlic. Tenim que tindre una mica més de cuidado amb els nens, higiene i no tindre interès a tindre molta gent, sinó tindre-la necessària per poder anar tirant aquest any. És el que us esperava, més o menys el número de nens i nenes? És una mica fluix, una mica fins i tot per sobre del criteri que teníeu? Va començar una mica fluix, diferenciant altres anys normals, però ara que està començant l'octubre, les mares estan veient que no hi ha rebrots aquí a La Palma, hi ha més gent i moltes més persones estan contentes amb l'activitat. Igual que la primera fila, i després tenim tres activitats, dilluns i dimecres fem ball i futbol i dimarts i dijous fem bàsquet. Així és la pista, no es té que separar per futbol i per bàsquet perquè no es pot tindre més de 10-12 persones a la pista per higiene. Aquesta és una de les limitacions, eh? Aquesta és la limitació més diferenciada que tenim, perquè l'any passat podríem tindre 20-30 persones a la pista separades i aquest any tenim que tindre 10 més al monitor. Es continua fent doncs, això de recollir els nanos al soleil, no? S'espera els nanos a la porta, com funciona? Aquest any tenen repartits els nens en diferents portes, per diferents edats. Les recollides són des de baix, de més petits, fins a dalt de l'escola més grans. I després fem una cua per anar a berenar amb els nens separats, agafem temperatures mentrestant, i ja per entrar a les instal·lacions tenen que rentar les mans i cadascun amb un metre i mig de separació. I quina és la temperatura al límit, per exemple, per poder fer l'activitat? Això com quina és la mesura? Quan mesurem la temperatura sempre veiem que són entre 36 i 37 graus. Quan ja són més de 37 graus tenim que informar els pares o deixar passar 5 minuts i agafar una altra vegada la temperatura. Si en el cas aquest la temperatura segueix estant alta, truquem als pares, estem amb el nen a una sala a part i esperem a que vinguin. Això no s'ha donat el cas, en principi? Encara va haver un nen que va donar febre, però a següent mesura va estar a la temperatura ideal. Preparem un cap al nen. De cara al següent trimestre, l'objectiu és arribar als 10 nens per grup i poder començar amb les activitats de multiesport i vòlei. Tot i que les noves restriccions aprovades per la Generalitat fan que tot sigui una incògnita i puguin aparèixer noves mesures o restriccions si els casos positius es continuen donant.